Hola, em dic Abril i sóc de primer de batxillerat. I jo sóc la Cèlia i també sóc de primer de batxillerat. Hola, sóc la Judit i sóc estudiant de primer de batxillerat. I jo sóc la Iris i també sóc estudiant de primer batxillerat. I hem guanyat el concurs de crear el logo de Sant Jordi. Els colors de lo que representa Sant Jordi, el verd del drac i el vermell de la rosa. Jo crec que una mica en els elements del drac, la rosa... Sí, volíem veure, plasmar el que representa realment Sant Jordi. Volíem incorporar el tema del Covid, ja que és un tema molt actual, I no fer un disseny molt comú, sinó que fos diferent. 2 sessions o així, més o menys. Crec que ens vam estar 1 hora i mitja. Sí, entre 1 hora i mitja o 2. Sí, més o menys. Primer una mica per fer l'esbós i pensar les idees i després ja passar-ho a net. A disseny se'ns va proposar de crear un logo per la campanya, el projecte aquest de Sant Jordi i doncs vam decidir fer-lo. Ens ho van proposar a l'aula de disseny, ja que estàvem treballant els diferents tipus de dissenys i ens tocava el disseny gràfic. Doncs perquè a classe ens van proposar que aquest treball es recomanava fer-ho en parelles i ens vam ajuntar per fer el projecte. No, vam decidir fer-ho les dues juntes i anar proposant idees i al final vam crear aquest. Vam començar fent idees en general, que no les havíem plasmat encara, i després vam plasmar aquesta i ens va agradar i vam començar a modificar una mica més el disseny i llavors ens vam quedar amb el que més ens va agradar. Teníem idees, però al final vam acabar juntant totes les idees que teníem per poder crear un sol. Primer vam fer amb paper el que tenia més detall. Primer ho vam fer amb paper, és a dir, amb el llapis i els colors. I al final vam acabar fent amb digital el que necessitàvem que quedés més quadrat i quedés més... tot junt. Un cop fet a paper el vam tenir que passar a digital. Sí. Molt, ja que el producte final jo crec que ens va quedar molt bé. Sí, i les dues estàvem molt d'acord que havíem fet el que les dues volíem, les nostres idees, que les havíem pogut ajuntar. Sí, perquè és una matèria que pots treure la teva creativitat, encara que no et vulguis dedicar a això, i sí, perquè hi ha molta gent que es vol dedicar. Sí, a mi m'agrada bastant disseny. Sí, és una assignatura que t'aporta molta creativitat i és interessant. No m'ho he plantejat fer disseny gràfic, però sí algo relacionat amb el disseny. Sí, a mi és una cosa que m'agrada, però tampoc m'ho he arribat a plantejar. A mi personalment sí, ja que és el que m'agradaria estudiar i és la carrera que vull agafar. Jo, m'agradaria fer alguna cosa relacionat amb el disseny, però no m'encaminaré amb el disseny gràfic, encara que ha sigut una bona experiència.